Bones, família! Avui, des de la cuina dels americanos, us portem un postre molt divertit. És un plàtan amb una infusió de cítrics i vainilla i una galeta de cacau. És un postre fàcil, una mica laboriós, però fàcil, divertit i que us engrescarà. Anem-hi! Per fer aquest plàtan necessitem plàtan, ja, clavat. Mig litro de nata, una miqueta d'alfàbrega, una miqueta de menta, la ratlladura d'una llimona, d'una taronja, una mica de vainilla, 150 de sucre i per la galeta necessitem 50 de sucre, és una galeta clàssica que en diem nosaltres, que és 50, 50, 50. 50 de farina d'ametlla, 50 de mantega, 50 de sucre i de cacau rebaixem a 20 per fer aquell punt amarg i no volem que tampoc... Vinga, per fer aquesta galeta de cacau és ben fàcil. Agafem tot el sòlid, els untem, després desfem la mantega, que l'hem desfet en un moment, i treballem una miqueta la galeta, diguem-ho així. Treballem, barregem tots els ingredients, afegim la mantega, treballem la galeta i deixem reposar un quartet d'hora a la nevera i ja ho tenim. Perquè veieu, ara queda una massa de galeta ben maca, ben rodona, la firmem, la posem a la nevera, 10 minutets, mentre ens rentem les mans i a seguir. Les nates, ben netes, Traiem la galeta, l'obrim, l'hem d'estirar. Posem 2 papers de forn, la galeta l'estirem amb un corró que quedi una miqueta prima i la posem al forn 25 minuts a 150 graus, perquè després la trencarem i farem una sorra d'aquesta castanada, és una galeta trencada, però bona, i que quedarà xulíssim. Perquè veieu com queda una galeta ben primeta, sí? La posem 25 minuts a 150 graus al forn a baix, sí? Anem. Ara anem a fer la infusió de cítrics i vainilla. És ben fàcil. Afegim la nata amb un casso, o cassó, quan vosaltres vulgueu. Això ja depèn com li digueu a casa vostra. Obrim la vainilla per la meitat, important. La rasquem. Intentem amb la punta del gabinet treure una miqueta el que seria la vainilla. La posem i la 3 o 4 pells de llimona i de taronja. I ho portarem a bullir a foc. Vinga, el tenim. I a foc fins que bulli. Un cop ens hagi arrencat el bull, hi tirem el sucre, remenem perquè es desfaci i ho infusionem 6 hores a la nevera. Tapadet perquè s'ajuntin tots els aromes. Ara, quan tingueu la galeta cuita, la traiem del forn, pugem al forn a 180 graus i posarem els plàtans sencers, 10 minuts a 180 graus, perquè així, mentre fem els plàtans, deixarem que la galeta refredi perquè després l'hem de triturar. Després de 6 hores, només ens queda colar la infusió i posar-la al sifó. Els que no tingueu sifó, podeu amb una màquina de varilles muntar i us queda una nata amb un aroma de cítrics i vainilla molt bona i molt interessant, que amb el plàtan quedarà. Ja per anar enllestint procediments, anem a fer la sorra de galeta de cacau. És fàcil, la tenim freda, la posarem i la triturarem amb el robot. Es pot fer gabinet com vulgueu, també podeu fer trossos de galeta. Però un cop freda és molt fàcil. És triturar una miqueta i tenim una sorra de cacau preciosa. Per rematar el postre ja ho tenim, hem fet una base de sorra i posarem una miqueta de nata, d'aquesta infusionada en cítrics que té un aroma espectacular, i podeu ratllar una miqueta de taronja per sobre, una miqueta de ratlladura de taronja, una miqueta de ratlladura de llimona també, que li potencia un punt d'aquest afruitat i cítric. I ja ho tenim, És un postre que és una meravella, una reminiscència americana que us encantarà. Salut, família!